El Teatre Clavé presenta la seva nova programació. Els dos plats forts principals són El Diablo Cojuelo, que és una obra que ve des del cicle del Teatre Nacional de Catalunya. Serà el 6 de novembre. L'altra actuació important és el Trencanous amb el Ballet de Barcelona, que tancarà aquesta programació de tardor-hivern el 20 de novembre. Ho completen El León a la Terra dels Homes i del cicle familiar l'obra de Bracet. Tot i això, el cicle començarà el cicle insòlit. Ens ho explica el director del Teatre Clavé. Després de dos anys podem recuperar com a novetat una altra vegada el projecte insòlit, que ja vam fer la primera edició en el 2019. És un projecte innovador, nou, i que la primera edició del 2019 ens va deixar força complaguts. El Teatre Clavé ofereix diferents paquets d'entrades. Us en podeu informar al seu web o al mateix teatre. Les entrades ja estan obertes i es poden adquirir a les taquilles del Teatre Clavé.